vespre, Carles, bon vespre, Victori. I de l'ambient, tot i que comencen a caure les primeres gotes de pluja, mirau, ben animat, la gent torrant, mirau aquesta torradora ben plena de botifarrons, de llonganisses, i per aquí tenim, per exemple, de xua, en Jesús. Jesús, bon vespre, que estàs torrant tu? Un pot de tot. Què és aquest tot? Conta-me. Botifarró, xua, salxitxes, un pa per tothom. Jesús, tu ets de Palma? Sí. Per què has triat aquesta plaça? Per torrar, per l'ambient? Perquè hi havia menys gent que l'altra. Però t'agraden els grups que venen? Sí. Sos intel·ligent, eh? I ven per aquí, Domingo. Buenas noches. Buenas noches. Te vas a poner las botas, eh? Me estoy quemando que no hay igual. No quiero que te quemes. No quiero que te quemes. Cuéntame, Domingo, ¿qué estás torrando? Pues un poco de panceta, hamburguesas, chuletas, un poco de todo. ¿Vives en Palma, Domingo? Sí. ¿Naciste aquí? No, soy de Granada. De Granada, y has elegido la placita de flamenco. Ah, ha visto. Es que la carne tira al monte, ¿ha visto? ¿Quién te gusta de los que actúan esta noche? Pues no sé si actúa... José el francés. Pues me gusta ese y el otro también. El otro, David Barruy. Ahí está. Me habían dicho que igual no actuaban. Sí, en principio todo continúa igual, Domingo. Sí. Así que a cenar de panceta y a disfrutar. Venga. I de mirau, és que cada vegada més i més gent vaig a menys i puc xerrar. Per aquí també amb aquest company, no sé si me deixarà embocinat. Hola, bon vespre. Què estàs torrant tu? Aquí de tot. Autèntic. Sals de Mallorca, autèntic. Que ben saboseta, ben preparat. Mira, men, què dus? Bé, no ho veu tot. Xua, panceta, sobrassada... On de veure? Però, és de tele, men, això què? Això, una llonganissa. Ole. Una llonganissa. Què més? Tota, perdona. El paper. Ho està torrant en el paper. Dalí. Només? Tot això per dos? No, mem, jo crec que m'estàs fent una broma. Quants sou? Què sopa? Ell i jo, dos. Ha de vindre el seu germà. Com te vam menjar? Sí, la seva germana i tal, tot això. No passaran fam, eh? No passaran fam, eh? No passaran fam, us assegura, mem. Què duis més? Ah, la botella de vi, bo, també, per ahir. La botella de vi. També tot per ell? Sí, tot per jo. I per què heu triat aquesta plaça? Perquè ve en David Barrul, que m'agrada. De la voz, que vos agrada. Sí. Quina cançó li agrada molt a ell? Quina cançó t'ha tastat tu d'ell? La cançó no me la sé, però bueno, m'agrada, sí. El títol de la cançó no ho sé. Mentre el menjar, que ha de cantar. Ja, home, primer ben sopat, i després ja veurem. Després la millor mos arrencam amb unes passes. Sí. Clar que sí. No, bé. Ja deu dos anys que veniu aquí a Sant Sebastià. No, jo el primer pic que venc aquí. Aquí sí. Ah, en aquesta plaça. En aquesta plaça. Has vengut animat per en David Barrón. Sí. Bueno, primer sopar bé, i després ja veurem. I mirau, per aquí, mirau quina coseta més petitona. Hola, bon vespre. Hola. Com te nans? Miquel, què has venit a fer aquí? Torrar. A torrar, què vas a torrar, a ver? De todo. De todo, però a ti què és el que més te gusta para torrar? Salchichas. Home, salchichas. I de mirau també per aquí, més gent que ja, alguns torren, però altres ja estan sopant. Ai, que perdona, que... Quasi m'enduc la senaia d'una dona, pobra. I mirau, per aquí, més gent que està menjant, bon profit. Com te nom? Carla, què estàs menjant? Botifarró i xistorra. Molt bé. I t'agrada la consonata que estàs escoltant? Sí. T'agrada el flamenco, tu? Sí. Per què has vengut en aquesta plaça? Perquè el sopa més ràpid se feia el foc. Perquè tenia pam. Se feia el foc. Moltes gràcies. Bé, nosaltres tornant després, però ens quedem aquí a Plaça de la Reina, ara torrant.